Vaig a viatjar una miqueta amb la ment, perquè vaig a parlar amb el Juanjo Garra, això ja és més divertit. que recentment ha estat a l'Everest, això és divertit, a més, no diria que és gratuït, pujar en una muntanya, perquè també costa uns diners, però... No, i a més físicament s'ha d'estar molt bé, no?, per pujar en una muntanya. Sí, però mira que el Juanjo... Però pregunta-li al Juanjo, per què? Està molt fort i mira que és petitet, eh? Però pregunta-li al Juanjo, com és que pugen a la muntanya gent molt gran? Molt bé, gràcies, Ramon. Vinga, adéu. Que vagi molt bé. Doncs et trasllado la pregunta que t'acaba de fer el Ramon Morell. Per què puja gent a la muntanya gran? Doncs perquè amb aquesta vida s'ha de tenir capacitat per seguir somiant, per seguir lluitant i per seguir sent feliç, simplement per això. A tu la muntanya t'ha fet feliç al llarg de tots els anys que és la teva afició, tu ets alpinista, t'ha portat moltes coses positives, segurament també més d'un ensurt, ja ho sabem, i has perdut també més d'un amic, segur, no? El mateix que la vida quotidiana. Clar, també la gent es mor d'accidents de trànsit, ens morim de malalties, etc. no? És a dir que... La muntanya m'ha portat moltes coses i de vegades m'ajuda a suportar aquesta tediosa quotidianitat aquí. La crisi. Bueno, aquestes crisis personals, a vegades, no crisis personals, sinó a vegades necessites carregar bateries i conèixer altres indrets, altres continents, altres formes de ser i acceptar el dia a dia, altres cultures. I no sempre hem de pensar sota el nostre prisma, no tan sols és el fet de pujar muntanyes, sinó descobrir altres coses des de la nostra òptica d'occidental. Clar, perquè quan vas a l'Everest, per exemple, coneixes gent d'altres cultures, i això fa que també, amb altres valors diferents, amb altres necessitats diferents a les nostres, i te n'oblides també una miqueta d'on vens, potser, per un temps? Bàsicament ens adonem que som uns privilegiats, de que malgrat parlem de crisis, com parlaves ara amb el Ramon, doncs a altres països fa molts anys que estan en crisi, o tenen un mínim molt mínim que per nosaltres seria insuportable, però ells no han oblidat encara el que també és important, que és aquesta pregunta que ens fem ser o tenir. Aquí l'important és tenir i allà encara l'important és ser persona, i aquesta és una mica la balança que amb el primer viatge et pot arribar a sobtar. Aquest és un tema que no hem parlat amb el Ramon, però segurament també haguéssim pogut parlar amb ell dels valors, què ens farà canviar la manera de pensar aquesta crisi, que clar, no podem accedir potser a tot el que teníem, i haurem de canviar i renovar les necessitats, per exemple, anar a la muntanya, fer aquestes petites excursions, clar, ja no dic anar a l'Everest, que això sí que té un cost, una expedició d'aquestes, però sí que, molt cara, per cert, però sí que a altres nivells ho podem fer, tu que també has estat del centre excursionista i ets el centre excursionista, saps que això és una cosa... Potser aquí també vas descobrir el que és la muntanya, les ganes de fer aquestes expedicions? Primer t'interesses pel teu entorn més proper, tenim una gran escola que és el Montsec, el nostre Prepirineu, i per descobrir el Montsec al llarg de les diverses èpoques de l'any és un lloc fantàstic. I a poc te vas interessant per altres indrets, això és com una escala i pujant els graons. Anem als Alps, dels Alps als Andes, a la serralada que hi ha al llarg de Sud-amèrica, i després fem el salt a l'Himàlaia, i tot et va aportant. Són diferents muntanyes amb diferents dificultats. Però sí que la dificultat, el repte per vosaltres suposa adrenalina, suposa una superació personal, en el teu cas, suposo, en el de tots els alpinistes, perquè si no... Jo buscaria, Eva... O com ho definiries? Jo l'adrenalina la buscaria quan tu te llances a fer ponting. O sigui, allò que es llancen amb una corda d'un pont i reben aquell cop d'adrenalina. Nosaltres no anem, o jo particularment no vaig a buscar l'adrenalina. Jo vaig a buscar la meva superació personal, els meus reptes, conèixer altres cultures, i després el que és molt important és compartir un projecte. La dinàmica de grup que s'estableix amb un equip i que t'uneix un mateix objectiu, que és aquella muntanya. I el que distingeix amb un alpinista no és que pugi moltes muntanyes, sinó que es pugui baixar de moltes muntanyes. No ens hem de quedar a la muntanya, que no se'ns ha perdut res, l'important és aprendre a renunciar. I això també és una escola de vida, l'aprendre a renunciar no tan sols a la muntanya, sinó és un exemple de la vida quotidiana. I encara que sembli molt paradigmàtic, de vegades és més difícil baixar que pujar, potser, no? Estàs molt més cansat... Sí.
Sí, perquè erròniament tothom ho don tot per arribar al cim, no? I on hi ha més accidents és baixant, perquè és dificultós baixar i el teu estat físic és a vegades lamentable. Has de comptar que a 8.000 metres tan sols hi ha un 25-30% d'oxigen. Això fa que l'oxigen que arriba als teus muscles sigui molt poc i després, enraonant, el cervell s'alimenta d'oxigen. Vas molt més lent a l'hora de processar les teves decisions. Tu imagina't que ja ens costa pensar aquí, que estem a pocs metres al nivell del mar, podríem dir, quan feu aquelles pujades, que és el que dius... Doncs el procés és molt més lent. Se te cau un guant a terra i penses, m'ha caigut un guant a terra, doncs l'hauria de recollir. Dones un ordre al cervell perquè tu t'aginolles i l'agafis. És molt més lent perquè hi ha una hipòxia, no hi ha oxigen. No, i després el fred, també, a l'hora de muntar les tendes, per exemple, jo no sé com us ho feu, perquè jo estaria garrativada amb aquestes temperatures. Jo suposo que vosaltres, que també sou, encara que esteu molt preparats, doncs sou persones com qualsevol de nosaltres, també patiu el fred, perquè... Però és convicció, és creure en allò que fas i és part d'aquest procés. I de vegades tu, després d'una jornada de 10 hores escalant enmig de la neu amb els piolets, arribes a un lloc i dius, aquí què? Doncs aquí has de muntar la tenda. I què has de fer? Doncs hi ha uns esgraons de gel que els has de picar amb la pala, amb el piolet, has de fer un terreny més o menys pla, i llavors has de muntar les tendes. Per muntar segons quines parts de la tenda t'has de treure els guants. Fa tan fred que succeeix el mateix que quan agafes un calamar del congelador de casa, que està a 14 sota zero, que se te queda pegat a la pell, de vegades. Doncs el metall, quan tu amb les varilles de la tenda ho muntes, a vegades se queda pegat a la pell. Llavors has de muntar la tenda i aquí no s'ha acabat. Un cop l'has muntat, has de, amb la neu que hi ha, perquè no hi ha ni rius ni fonts, sinó amb la neu, fondre-la, fer aigua per poder cuinar, per poder hidratar-nos. És complex, però és creure en allò que tu fas. Si ara estava pensant jo en el calamar, que agafo el calamar del congelador i se'm queden les mans gelades i vaig corrents a l'aigua calenta, ja, imagineu-vos. Doncs t'ho imagina't. Clar, perquè tu deies, no és adrenalina, però sí que és cert que vosaltres poseu al vostre cos i la ment, també, al límit. En una situació límit, sí. Quantes vegades tu t'has posat en situacions límit? És a dir, què has pensat? Ja gairebé no podré resistir una mica més d'això. L'última? Doncs aquest matí en bicicleta baixant a la feina. M'entens? No, però això no m'ho crec. Situacions de risc n'hi ha a molts indrets, no? I a la muntanya també hi són, però l'important és poder controlar... Clar, situació límit també en patim les persones de peu, evidentment, no? De vegades, doncs, a la feina discutint amb algú, pot ser que estiguis al límit, que diguis, no, ara em controlo, no? Però no parlem d'això, no? És un film molt abstracte, no? Aquell de que dius, si dono un pas més, no sé què podrà succeir, no? Llavors, això t'ho dona l'experiència... O al límit de la resistència del teu físic? Doncs molts cops l'hem ficat al límit, no? Doncs perquè compta que, per exemple, jo l'espai que he estat més temps fora de casa per una expedició va ser a l'Everest, la primer cop a l'any 2000, que va ser 3 mesos. Llavors és condició al límit ja mental. Mental doncs perquè estàs fora dels teus, de la gent que t'estima i que t'envolta. Física doncs perquè des que estàs en un camp base a 5.000 metres no recuperes. El teu organisme, per molt bé que mengis, no recupera. I amb alçada, doncs els sotracs que tu reps al cos són increïbles, no? Aleshores, amb el fred, una aclimatació que és molt complexa, fa que el nostre organisme es ressenti molt. M'estàs contestant una miqueta a la primera pregunta que t'he fet, que era què t'ha donat la muntanya, que t'ha donat molta satisfacció, sobretot superació personal, conèixer gent, tot això que ens has anat explicant, però també et preguntava què has perdut, no? Què s'ha quedat en el camí, perquè moltes persones, i amigues teves també, s'hi han deixat la pell, persones que potser no s'han pogut ni recuperar els seus cossos tan sols, però sí que era d'alguna manera el seu somni, no?, fer aquestes expedicions. Què és el que també t'ha pres? També has perdut membres de la teva mà per congelació? Vull dir que, a veure... La muntanya... També te n'ha fet alguna de jugada, podríem dir? Sí, però és part del terreny de joc, no? A veure, no pots rebobinar com una cinta de caset i dir, doncs deixa'm peneixo i ho borro, no? Si no és part d'aquest currículum ocult, no? La muntanya m'ha donat més del que m'ha pres, no?
i doncs m'ha format i m'ha esculpit com a persona, per conèixer doncs, els meus límits i per saber doncs, que sóc un privilegiat doncs, amb aquesta societat. No? I m'ha pres amics, he tingut accidents i bueno, el meu germà, una mica en conya, diu que puc escriure uns llibres dels millors hospitals, o no, del món, no? Doncs perquè a Pakistan doncs, vaig agafar hepatitis, a un lloc a Alaska em vaig trencar la tíbia, i que hi ha un llarg etcètera, no? d'enrenous, no? Però sempre hi ha algo que dius, doncs, quina serà la propera, no? I llavors, doncs, això ens ajuda, o a mi particularment, doncs, a valorar la meva capacitat de sacrifici i d'il·lusió per les coses. Imagino la teva dona i els teus fills, quan et veuen sortir per la porta, no? Que te'n vas amb una expedició, deuen dir, Mare de Déu, és un moment a veure com tornarà. Sí, és un moment singular el fet de fer els petates, els bidons de material, i l'hora de marxar és un moment de dubtes, d'incerteses i de tremolors interns. Clar, gairebé la gran majoria, com que som persones doncs, que, jo parlo per mi, ens acomodem molt amb una vida potser una mica sedentària, còmoda, doncs ens costa una mica, no?, aquestes aventures. Veiem unes imatges del Juanjo Garra, si us sembla. Perfecte. Comenta'ns una mica aquestes imatges, Juanjo. Doncs mira, Eva, això és el camp base de l'Everest i estem fent la puya, que és una cerimònia molt maca, que els budistes cremen branques de ginebró i perquè beneixin doncs, la nostra expedició. Aquest és el Juanito Iorzábal, el famós muntanyenc d'Euskadi, i doncs estem transitant per la Gelera del Khumbu, que és un espai espectacular. Quan veus aquestes imatges, dius, realment val la pena, eh? I és perillós, però no per la seva dificultat, sinó perquè és un conglomerat i un caos de xèracs, que són formacions de neu i roca bastant inestables. No? I doncs, mira, aquestes escales que hi ha doncs, per poder creuar les esquerdes que ens trobem doncs, al llarg del camí. Aquí sembla que esteu també dins d'aquesta tenda, però imagino que fora... Això és el Camus, a 6.000 metres d'alçada. Havíem sortit doncs, a agafar i penjar alguna estaca a l'exterior de la tenda perquè se'ns estava trencant, se'ns estava desfilassant doncs, les costures de la tenda. No, realment sou homes que sembla que esteu fets una altra pasta, eh? Perquè... Aquesta força de voluntat, de sacrifici, no? Perquè hi ha molt sacrifici aquí. N'hi ha molt. Després veiem que la recompensa és gratificant també, no? Perquè, de fet, el que busques és veure això, no? On arribes, no? Aquí tenim unes altres imatges. Sí, això suposo que deu ser la pujada doncs, al cim del Lhotse, aquest és l'Everest. El Lhotse és un cim veí de l'Everest. A més, darrerament, Juanjo, tu vas amb la càmera, vas amb una càmera per enregistrar aquestes imatges. Vaig començar doncs, a fer d'alpinista doncs, amb la gent d'Al filo de l'impossible i com a càmera també, de Televisió Espanyola, i després doncs, em van fitxar també a Cuatro per fer alguns programes doncs, amb el Jesús Calleja. I bueno, jo sóc un home que ve de la fotografia, m'encanta la fotografia i m'encanta, i doncs, vaig començar a filmar doncs, amb vídeo, no? I és una cosa doncs, que et satisfà molt veure les imatges, per exemple, aquí al camp 4 de l'Everest, el dia abans de l'atac a cim. Doncs, amb aquestes condicions molt adverses, a 8.000 metres d'alçada. Precisament avui t'hem convidat també perquè ens expliquis la teva llarga experiència, però també precisament un projecte que fa poc vas estar a l'Everest, ens deies que ara estàs treballant amb el Jesús Calleja, Desafío Extremo, aquest programa de Cuatro, i una mica fas de càmera també, sou diverses càmeres els que hi treballeu, explica'ns una mica com ha anat aquesta experiència. Doncs mira, és una història dual, que faig de càmera i també una mica d'alpinista. I aleshores vaig començar l'any 2009, que vàrem estar al Tíbet,
també amb un grup de gent que no tenia experiència en muntanya, i no pretén ser un reality, sinó l'anomenen coaching, és una superació personal de gent que no tenia res a veure amb que mai s'havia ficat uns grampons, que mai havia agafat un piolet. Però de fet és un reality. I no deixa de ser un reality, però vull dir que no ens basem doncs, en les relacions interpersonals, que poden ser més morboses, sinó amb la superació personal d'un repte, no? Que és acompanyar doncs, amb un grup a pujar una muntanya amb alçada. Però sí que hem vist també algunes situacions de persones que es troben entre el dilema de continuar o no continuar. Això també és... Sí, no. Et trobes en una situació que bé, posa en evidència, no?, aquesta persona i en definitiva doncs, les pors humanes i totes aquestes qüestions que també... I que tot això doncs, també és digne de conèixer, doncs, que quins són els meus límits o doncs, fins on puc arribar jo, no? Però sempre es treballa doncs, com a coaching, com a superació personal, no? Una mica, en principi, són les imatges que sortiran. I el que m'està sorprès, perquè clar, parlem d'unes 10 persones que van amb vosaltres a fer aquest repte, són persones que no es dediquen a l'alpinisme, que sí que, òbviament, han necessitat una preparació mínima, perquè si no, doncs ja no... Suposo que ni els agafaríeu, no?, per fer el programa? Doncs mai ningú, així ens ho van confessar, havien fet muntanya o alta muntanya, i al llarg de mes i mig, des de l'inici, els hem estat formant, no? Ensenyant-li doncs, com es rapel·la, com es fa una corda, ficar-se uns grampons, els hem parlat molt sobre els efectes de l'alçada, de l'aclimatació, fins que hem arribat al camp base i doncs, hem fet aquesta proposta de pujar-los fins al camp 3 de la muntanya de l'Everest a 7.300 metres d'alçada. Ha estat un treball molt dur, molt exigent, i clar, aquí és on coneixes a la gent i els seus límits, no? Fins on arriba la seva resistència personal. El que m'està sorprès de treballar doncs, amb persones que no es dediquen a l'alpinisme, ni que ho han fet mai, ni com a hobby, ni... Doncs m'ha sorprès sobretot els clitxers, no? Que pots dir tu a una persona el jutjar o el prejutjar. Dius, ui, aquest no pujarà, no? I la seva força, la seva capacitat de sacrifici, la seva convicció els ha portat doncs, fins a dalt, no? I d'altres que exteriorment diries, ostres, quina persona més sembla, quin cos més atlètic, quina persona amb quina resistència, i aquests de vegades fracassen, no? Clar, perquè no es vol jutjar. El que no podem veure és com treballa el cervell de les persones, per tant no saps com podrà reaccionar. I sobretot en unes condicions extremes com aquelles. Perquè ja ens ho deies, que juga moltíssim la ment també, no? Moltíssim. El creure't les coses que vas a fer sobretot, no? Sí, la convicció, la il·lusió i doncs aquella quimera personal que et porta a fer aquell objectiu, no? Molt bé, i que a més sembla ser que l'ésser humà moltes vegades no és conscient de la força, la resistència que tenim, no?, a nivell físic i mental també, no? Sí. Que dius, això no podria fer-ho, però que si tens una motivació gran... I traus forces d'allà on mai t'ho havies imaginat, no?, que és la capacitat d'esforç que podem arribar a tenir, no? Compte, doncs, que quan estem mes i mig, 2 mesos en una expedició, com tu dius abans, quines són les condicions que has tingut extremes? Doncs moltes, no? I és buscar un pas i un altre, i una excusa, i buscar, doncs vinga, va, fins a aquella escletxa anirem caminant, no? Quan no pots més i deambules, tornes a seure, et tornes a aixecar, i doncs és la convicció, no? Sobretot és pensar en els teus, no? I aquella força, aquell estel que t'il·lumina i que et porta fins allà. Molt bé. Juanjo, ho deixem aquí. No sé, ara igual em dius, ja ho soc, però no t'has plantejat mai fer de coach? Perquè, clar, jo t'hi veig, no? Una mica, doncs, motivant a les persones a aconseguir reptes, a fer, doncs, aquestes... Sí, hem fet una conferència a EADA, a Barcelona, que és una escola de negocis, per a directius, no? Gestió del risc i dinàmica de grups, no? I ficant l'exemple de la muntanya. I l'exemple de la convivència, de la dinàmica que s'estableix amb uns objectius, amb una expedició, és la que traspassem doncs, amb el tema del coach a les empreses. Com sempre, acabem una entrevista amb moltes qüestions penjades, no? Perquè, clar, no només és una persona sola, no? Ara treia el tema de treballar en equip, no? Que és tan important, sobretot doncs, quan estàs a 7.000 metres d'alçada, no? Sí, l'última cosa de l'equip, que és molt important, és que el millor equip no és la composició dels millors, sinó aquells que sàpiguin sumar.
I això és el que busquem doncs, a muntanya. No portem el millor escalador en gel, el millor escalador en roca, el més fort amb no sé què, sinó és aquell conjunt de persones que ens facin sumar amb un mateix projecte. Molt bé, doncs amb aquestes reflexions quedem, Juanjo, perquè això ens serveix per a tots, ens serveix a la feina, a la família, a tot arreu, no? El sumar sempre ens fa més forts. Moltes gràcies, de veritat. Esperem que un altre dia puguis acompanyar-nos al programa.